Nosaltres tenim la samarreta amb la qual, bé, aquesta és la d'aquesta temporada, amb el disseny de la temporada que ve, el Barça jugarà al Gamper. Estem molt contents al hat-trick Barça, que finalment, encara que sigui per un partit, sabem que és molt complicat, hi ha molts interessos comercials, les marques que fan les samarretes, tenen acords, però finalment el Barça i Nike han aconseguit arribar a un acord perquè la tipografia de l'Anna es pugui veure el dia del Gamper. Un dia que esperem jugui Leo Messi i el pugui veure també des del Camp Nou el seu petitó Thiago, el fill de Messi, que avui ha estat presentat en societat i que després d'estar molta estona tranquil, finalment sembla ja ara que ha acabat plorant una miqueta. Sí, sí. No sabem si això és abans dels focs artificials o després, però l'estona que hi ha hagut els focs artificials estava molt tranquil, molt abraçat al seu pare, sense plorar, amb uns ulls així grossos, sense perdre aquesta mirada, però en aquests moments sí que ha tingut aquesta petita crisi, no? De no entendre res. Ha estat un dels hits de la nit, conèixer el simpàtic Thiago, el fill de Messi, que ha estat tranquil·líssim amb aquesta nit de celebració que nosaltres ja tanquem aquí al Camp Nou.